més memòria democràtica i més memòria republicana, que és el millor antídot contra el feixisme, i precisament que el millor antídot contra el feixisme és precisament la memòria. Visca els companys republicans, visca la república, visca la justícia i la llibertat, visca Memòria de Mallorca. Cada un de nosaltres, dins els seus àmbits de responsabilitat, digui prou. Fa anys anàvem a manifestació en contra ETA i cridàvem ETA Càmpora, ETA fora. Ara estem en la mateixa situació. Cal cridar vots fora, vots il·legalitzat. Cal cridar, cal exigir que actuïn els fiscals contra aquestes persones mentideres, racistes, xenòfobes, que practiquen un discurs repugnant i repulsiu que atempta contra els més elementals principis democràtics. Però també cal cridar i exigir al Partit Popular i dir-li basta. Cridar als seus dirigents i als seus militants que en política no pot estar. És una falsa llibertat d'utilitzar aquest torn. Sabeu que s'ha dividit en diverses parts. La primera part